Us dèiem que teníem ganes que arribés avui dijous per sentir l'informe Sala Martín, perquè la setmana passada François Hollande va reunir al Palau de Versalles a Angela Merkel, a Mariano Rajoy i el premier italià Paolo Gentiloni, i el mateix dia sortia publicada una entrevista a 6 diaris continentals on Hollande defensava una Europa a diferents velocitats per evitar que exploti, deia. Hollande imagina que Europa, amb un pacte i un mercat interior comú, on alguns membres no s'incorporin mai a l'euro, deia literalment, que permeti que un grup de països vagin més enllà en la integració comunitària, defensa, harmonització fiscal i social. I els països que no participen en la moneda única europea, afirma el president francès, no els esperarem per aprofundir en la unió econòmica i monetària a força de voler-ho fer sempre tot a 27. El risc és no fer res en absolut. Aquesta era la sentència de François Hollande. Aquest mes, el dia 25 de març, fa 60 anys del Tractat de Roma. Moment de fer un gir de 180 graus al projecte europeu. Professor Sala i Martín, bon dia. Hola, molt bon dia. Ha arribat el moment o no? Sí, a veure, em dóna la impressió que ja ho hem fet, això, no? O sigui, això de les dues velocitats, o diverses velocitats, de fet, moltíssimes velocitats, ja existeix. Hi ha països que estan a l'euro, països que no estan a l'euro, països que estan al Tractat de Schengen, països que no estan al Tractat de Schengen. És a dir, això a Europa ara mateix ja és una cosa a la carta, i per tant no seria cap gran novetat. El que sí que em preocupa, però, és que això es presenti com la solució. Hollande diu que si no es fa això, Europa explotarà. No, encara que es faci això, Europa explotarà. Per què? Doncs perquè el problema de fons els problemes de fons són molt diferents. Jo veig 4 grans problemes de fons. El primer, tots sabeu que la setmana passada el senyor Donald Tusk, o Tusk, no sé com es diu, va ser reescollit president del Consell Europeu. Setmana passada. Va sortir tots els diaris i tal. Algú va votar en unes eleccions la setmana passada? Ningú. Algú sap què és el Consell d'Europa? Això hauríem de fer una enquesta pel carrer. Pregunteu, què és el Consell d'Europa? Qui és el senyor Donald Tusk? Com s'ha escollit? Qui el va escollir, aquest senyor? Diguem, el president d'un dels 2 càrrecs més importants d'Europa, l'altre és el Juncker, que també podríem preguntar com s'ha escollit, qui és, ensenyem una foto. Tothom ensenyem una foto del Trump i tothom sap qui és. T'ensenyem una foto de la Merkel i tothom sap qui és. Ensenyem una foto del Juncker o del Tusk, que són els 2 màxims dirigents d'Europa. Ningú sap qui és, ningú sap com els hem escollit, ningú sap a quina institució dirigeixen, i per tant dona la impressió que a Europa manen uns buròcrates que tenen la seva pròpia vida, que s'escullen entre ells, que es dirigeixen entre ells, que fan coses entre ells i que ja tenen decidit el que faran. I quan la gent no aprova el que ells volen, doncs ells ho fan igualment. Només cal recordar què va passar l'any 2004, quan, recordeu, es va fer una Constitució Europea. Aquesta Constitució havia de ser aprovada en referèndum. Espanya va fer un referèndum, que per cert només van votar el 43% dels ciutadans, però va sortir que sí. El problema és que va haver-hi dos països, com França, ja no sé si l'altre era Dinamarca, no, Holanda, precisament Holanda, que van votar que no. I aleshores es van cancel·lar la resta de referèndums a Europa. Potser haguessin estat més països que haguessin votat que no, però en lloc de tirar-ho a les escombraries, el que van fer va ser, li van canviar el nom, li van dir Tractat de Lisboa, i van dir això ara no ho aprovarà la gent en referèndum, sinó que ho aprovaran els governs de cada país, i per tant ens estalviem que la gent ens pugui dir que no. És a dir, que el que volien fer ho van fer igualment. Si la gent els diu no, doncs ells ho fan igualment. I per tant, això és un gravíssim problema. La gent no veu que Europa és una cosa seva. Segon gran problema, la gent no sap per què serveix Europa. De què serveix Europa? Què fa Europa per l'atur? Tots sabem el que fa el Rajoy, les lleis espanyoles per l'atur a Espanya. Hi ha uns que estan a favor de les lleis que fa el Rajoy, hi ha uns que estan en contra, però sabem què fan, no? Però i Europa què fa? Què fa per la recerca? Què fa? Per què Europa diguem, si Europa és un mercat únic, per què quan jo vaig a Alemanya em acusen a preus extravagants quan utilitzo el telèfon, el roaming? No som un mercat únic. Però tot això ho intenten legislar. El problema és que al final això s'han de posar d'acord tots.
Exacte, però no funciona. O sigui, una cosa que a mi em serviria... Escolta'm, jo vaig a Alemanya, si som realment un mercat únic, quan jo vaig de Nova York a Iowa o a Califòrnia, que és un mercat únic, escolta'm, el telèfon és el mateix. Sí. Per tant, el problema el tenim en la Constitució, en els tractats, justament, amb què es determinen com es prenen les decisions. Jo no sé com s'arregla això, però jo, com a ciutadà, veig que hi ha un problema amb una cosa europea i ja fa anys que dura això i ningú ho arregla. Per tant, utilitat i qualitat democràtica, perquè no els triem nosaltres els seus representants, dels òrgans executius de la Unió Europea, i, de facto, poca percepció d'utilitat, malgrat que el Parlament Europeu es fa fart de fer, diguéssim, directives aplicables a tots els estats. Sí, però també aquestes directives també fan riure, no? Perquè a mi em dóna la impressió que l'únic que fan és posar-los multes a Google i a Apple per tenir situació de monopoli, com si representés que ara el que hem de fer és donar suport a les empreses europees a base de multar les americanes, que són les que realment fan progrés, no? O sigui, dona la sensació que anem enrederits. Però aquest no és el pitjor problema. El tercer problema, que em sembla que és pitjor, és que fixa't que tots els polítics de tots els països utilitzen Europa com l'ase dels cops per justificar totes les polítiques impopulars. Jo volia baixar impostos, diu el Rajoy, però Europa m'ha obligat a pujar-los. Jo volia fer això, però Europa m'ha obligat. I això ho fa tothom. I clar, òbviament, la percepció dels ciutadans és que tot lo dolent que passa al món, no al món, tot lo dolent que ens passa a nosaltres, és culpa d'Europa. Però això és perquè els polítics de cada país utilitzen Europa per justificar totes les polítiques impopulars. I, per tant, no ens ha d'estranyar que la gent estigui contra d'Europa o cada vegada més gent estigui contra d'Europa. Per tant, el que proposa Hollanda, harmonització fiscal, harmonització social, en recerca, en cultura, en defensa, això aniria en la línia de solucionar això, no? O no, perquè harmonització fiscal què vol dir? Harmonització fiscal vol dir que de sobte ens pujaran els impostos, si hem de posar el mateix nivell per tots, posarem el nivell d'Europa, el nivell de Suècia o el nivell d'Alemanya, i aleshores quan la gent els diguin, escolta, us hem de pujar els impostos encara que vosaltres sigueu pobres, perquè ens ho diu Europa. Això serà bo o serà dolent? Depèn de com es vengui, diran, escolta, no cal Europa, ja vivíem bé amb un 50% d'impostos que ens l'ha hagut de pujar a 56. I quarta cosa, els polítics dels països també venen a Europa com una vaca que cal anar a esmunyir. Cada vegada que hi ha una negociació, per exemple, la pesca o, per exemple, l'agricultura, doncs torna el ministre content en el seu país i anuncia la quantitat de calés. Tinc uns quants fons d'europeus per les granges de porcs o de les vaques o el que sigui, no? Exacte, torna això, diguem, el cas més espectacular va ser el de la Margaret Thatcher, del Regne Unit, que va fer una campanya gegant per dir que volem els nostres diners, our money back, volem que ens retorneu els nostres diners. I va anar a Europa i va aconseguir el que s'anomena el xec britànic. És a dir, que malgrat que el Regne Unit és un país relativament ric, doncs se li paguen uns calés perquè no protesti. És a dir, tots anem a Europa a veure què traiem. I això té conseqüències, òbviament, perquè hi ha països que paguen, hi ha països que no treuen calés de tot això. Finlàndia, Holanda, la mateixa Alemanya, no? I aleshores es crea una mena de ressentiment per part dels que paguen en contra dels que reben. Hem anat als alemanys, mira que burros els alemanys, els hi hem tret tants milions de fons estructurals, tants milions per la pesca, tanta quota de pesca, tant. Tu creus que això explota igual, facin el que facin? No, facin el que facin no. Per solucionar, per evitar l'explosió, el que hem de solucionar és això. Llavors, escolta'm, farem una integració parcial amb el club dels que estan ben bé dins del cor d'Europa, els països de primera velocitat, nosaltres anirem tirant endavant i qui s'hi vulgui apuntar que s'apunti, això no arreglarà els problemes d'aquests. Mentre tots seguim fent la mateixa política d'anar a Europa, aviam què traiem, i de donar-li les culpes a Europa a tothom, i de prendre decisions sobre càrrecs públics que ningú sap ben bé com s'escullen, fixa't que això no ho adreça, aquests problemes. I no només no adreça els problemes, sinó que fins i tot aconsegueix el contrari
del que es busca. A Europa se'ns ha vengut, jo moltes coses d'Europa les he criticat des del punt de vista econòmic, per exemple l'euro. Quan s'estava discutint si es feia l'euro o no es feia l'euro, jo estava en contra. Jo deia que els euros seria una cosa dolenta perquè precisament passaria el que ha passat, que uns països estaran en crisi, a la perifèria, els altres no estaran en crisi, i no hi ha un mecanisme automàtic, com sí que hi ha als Estats Units, que també tenen la mateixa moneda en Nova York i Califòrnia, però allà hi ha un mecanisme automàtic de transportar diners del lloc que va bé en el lloc que va malament i que ningú protesti. Parlant de... Aquest mecanisme a Europa no existeix, i llavors a mi se'm va dir constantment, sempre, no, és que tu no entens res, perquè Europa és molt més important que l'economia. Encara que econòmicament tu tinguis raó, la importància d'Europa és que volem un agermanament dels pobles per evitar les guerres sanguinàries que han poblat Europa al llarg de la història. Aquesta era la idea. Ens hem d'agermanar i, per tant, si tenim la mateixa moneda serem més germans. Fixa't que amb tot això que he explicat s'aconsegueix exactament el contrari. Fixa't que ara tu vas per qualsevol país de la perifèria europea, Grècia, Itàlia, Espanya, Portugal, i la culpa és dels alemanys. Tot el que ens passa de dolent és culpa dels alemanys. Però és que tu vas a Alemanya i allà és al revés. I dius, escolta'm, aquí els espanyols i els italians ens estan robant els calés. No hem aconseguit l'harmonització, diguéssim, emocional amb el projecte, i la crisi de refugiats és un exemple claríssim de com s'ha traduït això. Exacte, no només no hem aconseguit, sinó hem aconseguit el contrari. O sigui, ara sistemàticament donem les culpes a altres europeus i, per tant, aquesta idea de germanament per evitar guerres em sembla que, diguem, és exactament el contrari. I això a mi em sembla extraordinàriament perillós, perquè jo, que vaig constantment, viatjo constantment per tota Europa, jo escolto el que diuen els empresaris alemanys, jo escolto el que diuen els empresaris de Finlàndia, jo escolto el que diuen els polítics d'aquests països, i no tenen cap problema en donar les culpes de que estem dilapidant des de la perifèria els seus calés que tant els hi costa de guanyar. Per tant, compte, perquè, diguem, si ens pensem que dient, mira, escolta'm, a Suècia, si Suècia no vol entrar a l'euro, que no entri, i no cal posar-nos d'acord amb els impostos amb Suècia, si ens pensem que això arreglarà els problemes de fons, com diu l'Hollande, em sembla que estem xutant la llauna, però no arreglarem res i d'aquí 4 dies tornarem a tenir problemes. Abans el professor Salai Martín esmentava el diner als Estats Units. A veure, la Reserva Federal, si puja tipus d'interès, ha pujat tipus d'interès, mentre el Banc Central Europeu els manté a 0, això tornarà a tensar el preu del diner a Europa i la situació de les empreses o no? A veure, Europa tindrà a partir d'ara la tendència a pujar, diguem, la temptació de pujar els tipus d'interès. Per què? Doncs perquè, clar, si els tipus d'interès en una zona com els Estats Units pugen i a altres zones no pugen, la gent que té calés i vol invertir-los en actius que donen interès, doncs, òbviament, marxaran d'Europa, que paga poc, i s'aniran cap als Estats Units, que paga més. Fixa't, però, que en aquest procés, quan tu ets a Europa, tens euros, si vols invertir als Estats Units hauràs de vendre't els euros i comprar dòlars. I, per tant, augmentarà la demanda de dòlars i augmentarà l'oferta d'euros. Això, quan augmenta la demanda d'un producte, ja siguin dòlars, ja siguin escamarlans, fixa't que pujarà el preu. És a dir, que el dòlar pujarà i l'euro s'abaratirà. Això farà que les coses que els europeus comprem amb dòlars, com que el dòlar serà més car, quan comprem iPhones, per exemple, seran més cars. I això farà que pugi la inflació a Europa. Les coses seran, una part dels productes seran més cars i, per tant, pujarà la inflació. I un cop hi hagi tensions inflacionistes, doncs els europeus diran, escolta'm, hem d'aturar la inflació i es veuran obligats a pujar els tipus d'interès també. No de moment, de moment no passarà, però... No passarà per què? Perquè hi ha eleccions a França i a Alemanya, no? Perquè això tardarà un temps, els preus aquests tardaran un temps a adaptar-se i el Draghi, fins que no pugi la inflació, ell ja ha dit, la setmana passada va dir que de moment hem evitat la deflació. Els preus no baixen ja.
I en el moment que els preus tornin a pujar, en el moment que a Europa torni a haver-hi inflació, ell, per llei, per l'article número 1 de la Constitució del Banc Central Europeu, ell està obligat a intervenir. El seu objectiu és evitar que hi hagi inflació. En el moment que comenci la inflació, pujaran els tipus d'interès també a Europa. Per tant, de moment no passarà res, però les forces del mercat introduiran una temptació en el Banc Central Europeu a la llarga acabar pujant els tipus d'interès. I això serà perillós, per cert, i entre parèntesis, per tota la gent que té deutes. Sobretot l'estat espanyol. Quan va començar la crisi, l'estat espanyol tenia uns deutes petitets, al voltant del 30% del PIB, però ara ja superen el 100% del PIB. I una cosa és tenir un deute, el 100% del PIB vol dir que, traduït a salaris, diguem, si tu tens un salari de 12.000 euros anuals, doncs tens un deute de 12.000 euros anuals, que hauries d'utilitzar tot el teu salari durant un any per pagar el teu deute. Una cosa és tenir un salari del 100% del que tu guanyes, 100% del que tu guanyes, doncs tenir quan els tipus d'interès són zero, i l'altra cosa és tenir el mateix deute quan els tipus d'interès són més elevats. Una part cada vegada, a mesura que pugin els tipus d'interès, una part cada vegada més gran dels diners que recapta l'estat espanyol hauran d'anar a pagar interessos. I per tant quedaran cada cop menys diners per la sanitat i per l'educació i per les altres coses que fan els estats. És que estava pensant que això afecta també l'economia catalana, perquè nosaltres devem una part importantíssima del deute de Catalunya, que està al voltant del 60%, una part importantíssima depèn del FLA, del Fons de Liquiditat Autonòmic, no? Sí. Tothom que tingui deutes, tothom que tingui deutes, però ara mateix un dels països que té més deutes d'Europa és precisament l'estat espanyol. Però si, el govern de la Generalitat està endeutat i ha de pagar uns tipus d'interessos més elevats, també sortirà perdent, així com qualsevol família que té una hipoteca i que en els últims anys ha estat gaudint d'un Euribor baixíssim. La major part de ciutadans que tenen hipoteques paguen uns interessos equivalents a l'Euribor, el tipus d'interès oficial, més un percentatge, un 0,5, un 1%, o el que sigui. Òbviament, a la que pugin els tipus d'interès al Banc Central Europeu, pujarà l'Euribor i pujarà el que han de pagar totes les famílies que tenen hipoteques. Tothom que estigui endeutat tindrà problemes. I això, ara no vull ser una Cassandra, però això és una pel·lícula que ja hem viscut. Aquesta pel·lícula la vam viure als anys 80. Durant els anys 70 va haver-hi un gran festival de deute, els països de gairebé tot el món es van endeutar, i per culpa de la crisi del petroli, als Estats Units va pujar molt la inflació, i per aturar la inflació als Estats Units, què van fer els americans? Pujar tipus d'interès. Òbviament, la resta del món, com he explicat abans, tard o d'hora va acabar pujant els tipus d'interès a la resta del món, i tots els països que estaven endeutats van patar. Això s'anomena la crisi del deute dels anys 80. I això, recordeu que Amèrica Llatina va acabar portant el que ells anomenen la dècada perdida. I això pot quedar compensat, professor Sala Martín, pel fet que el Banc Central Europeu fa una predicció de millora del creixement econòmic de tota la zona euro, també, però l'OCDE també marca aquest increment pel que fa al creixement d'Espanya, un 2,5, 2 dècimes més del que tenia fins ara, i la reducció de l'atur podria compensar o que la gent no relacioni. Quan ens diem que l'economia creix, pot compensar això? El fet que l'economia creixi augmenta la probabilitat que el Banc Central Europeu pugi els tipus d'interès. Perquè ells el que miren és que si pugen els tipus d'interès poden fer que l'economia vagi malament. Perquè si tu puges els tipus d'interès, què passa? Doncs que la gent que vol comprar un cotxe, doncs de sobte li surt molt més car comprar un cotxe demanant prestat, o compres una casa demanant prestat, de sobte et surt molt més car i per tant no compres el cotxe. Si no compres el cotxe, òbviament l'empresa d'automòbils ha d'acomiadar treballadors que deixaran de consumir en els restaurants hauran d'acomiadar treballadors que deixaran d'anar a la peixateria, etc. Pujant els tipus d'interès fas que tota l'economia vagi una mica més malament. I per tant, això només ho fas quan l'economia va molt bé, com ara als Estats Units, o quan no tens
tens més remei perquè la inflació se t'ha desbocat. Doncs que el que facin els americans pot fer que hi hagi inflació a Europa, com hem dit abans, i el fet de que Europa vagi millor que abans, és a dir, comenci a créixer, només fa que el Banc Central Europeu també tingui més tendència a pujar els tipus d'interès aviat. No immediatament, però aviat. Professor Sala i Martín, un gos aquestes lliçons, allò, pim-pam, que ens fem a la idea i ens ha permès analitzar-ho. Ja ho vam dir abans d'ahir. Que arribi ja l'informe Sala i Martín aquesta setmana, que clarificarem aquest parell de coses. Moltes gràcies, que tingui un bon dia. Moltes gràcies a vosaltres, bon dia. Que vagi bé.